i espero que avui us ho passareu molt bé, perquè una taula per 6, tal com diu el programa, diu és una profunda reflexió en clau de comèdia. O sigui que reflexionarem però passant-s'ho bé. Avui el Grumnyoca ja l'heu vist en altres ocasions. Els que fa molts anys que veniu, hi ha un dels actors que va fer Pedro i el Capitán. No sé si us en recordeu d'aquesta obra, però van quedar impactats. Els que la van veure van quedar impactats des d'aleshores. I avui també fa un treball increïble. Tots treballen molt i molt bé. Us ho passeu molt bé. I si a la seva edat ja és alcohòlica? Alcohòlica. Mira, sé molt bé el que és un alcohòlic. El teu oncle Julià era alcohòlic. Jo podria donar lliçons sobre l'alcoholisme. Mamà, aquesta vegada ha estat especial, la Sandrine no veu mai. Voldràs dir que tu no l'has vist veure mai. El teu oncle Julià va morir amb un fetge més gran que el parc dels prínceps i mai ningú no la va veure amb una copa a la mà, amagava les ampolles. Mamà, si la Sandrine vegués, jo ho sabria. Tu no saps el que són capaços d'inventar-se. El teu oncle Julià ja parava boles de naftalina perquè no se li sentís l'olor d'alcohol. Mira, ara ja entenc per què va morir l'oncle. La Sandrine no fa pas pudor de naftalina. Va ser. I per la setmana que ve, tenim Els assassinats al carrer de la Morgue, que això és un monòleg basat en la novel·la d'Edgar Allan Poe, un gran actor també, que segur que us agradarà molt.